Un pas important en el camí cap al sacerdoci és l'admissió a ordes. Aquest és el que van realitzar el passat dijous al Seminari Conciliar de Barcelona Marc Aligué, Carles Ballbé i Adilson Tolentino. Els tres seminaristes van ser admesos en una eucaristia de final de curs presidida pel cardenal Martínez Sistac. Amb la presència d'amics i d'altres companys seminaristes que van omplir la capella del Seminari Conciliar, començava la missa de manera puntual, a les 8 del vespre. L'eucaristia va ser concelebrada per mossèn Turull, rector del seminari i formadors, així com capellans, amics o vinculats a l'activitat pastoral de les parròquies on els tres seminaristes fan el servei. Durant la celebració, el cardenal Martínez Sistac va beneir els futurs ministres amb les paraules rituals. Els tres seminaristes, cridats un per un, van acceptar servir Crist i l'Església, amb veu alta i davant el cardenal. Posteriorment, es van agenollar per rebre la benedicció del bisbe de la diòcesi i poder continuar, així, el seu camí al sacerdoci que continua amb les ordenacions diaconals en què seran ordenats ministres de l'Església al servei de Déu.